Els Reis Mags no són tres. Els Reis Mags són quatre. Sí, el que passa és que un d'ells, que es diu Eleazar, va seguir l'estrella equivocada i es va perdre. I per això només coneixem Melcior, Gaspar i Baltasar. Però Eleazar té la seva pròpia història. Una història que fa 25 anys vam explicar a la festa de Nadal i que ara recuperem. Recuperem amb cançons noves, amb aventures noves i amb actors nous. Això és un càsting. I estem buscant un Eleazar. I estem buscant el seu patge, que es diu Timoteo. I estem buscant el dolent de la història, que és Herodes. Voldries ser tu? Ara, a la festa de Nadal fa un salt endavant. Ja no busquem només bons actors. També busquem gent que sàpiga cantar i ballar en directe, perquè la festa de Nadal del 2020 serà tota cantada en directe i amb moltes cançons que són cançons originals. Per exemple, el senyor Lozano n'ha fet una on Eleazar i Timoteo parlen i... que us ho expliqui ell. Pablo, explica'ls-ho tu. Gràcies, Tim. La història és la siguiente. En la canción canta primero Eleazar, que no encuentra el camino hacia la estrella a pesar de sus cálculos. Cree que ha fallado, entonces pide perdón a Dios. Luego canta Timoteo, y Timoteo se siente muy mal porque es suya la culpa en realidad de que Eleazar no encuentre la estrella. Entonces tú puedes elegir para el casting si cantar la parte de Eleazar o la parte de Timoteo. En la web podréis descargar la música como maqueta que os he grabado. Podréis descargar la música sin voces para que grabéis vosotros encima y tenéis un documento con la letra tanto de las estrofas como del monólogo. Podéis o bien grabar toda la parte de Eleazar, su estrofa y su monólogo, que es en catalán, o bien coger el monólogo y la estrofa de Timoteo, que es en castellano. Y nada, esto es todo. Mucho ánimo y esperamos vuestras aportaciones.